Jaume, que des de direcció diuen que hem de fer el començament del programa des del set d'exterior. Si te sembla anant cap allà, que ja queden pocs segons. No. Perdona? No. Però com que no? Si falta no res per començar el programa. No. Jaume, no, no és una resposta. És a dir, mira, ja sé que és divendres, que has tingut una setmana un poc moguda, però és que falta molt poquet i ho hem de fer des del set d'exterior. El nou, aquest que tenim de fa pocs dies. No. Mira, farem una cosa. Tu vés fent... Ai, sí, per favor. Sí, bé, vés fent. I d'aquí 10 segons exactes jo seré allà on tu siguis. Val, però no et torbis, eh? Jo vaig tirant, per favor, 10 segons. 10 segons. 1, 2, 3, 4, 5... No. No. Jo te l'he, no? No. Jo t'he dit. Però com ho sabies? Alerta per la calor aquest divendres a Mallorca i Menorca amb màximes de fins a 39 graus. Però si nosaltres hem de fer part del programa des de l'exterior, tenim dues seccions, tres, el començament... Què podem fer? Efectivament, Marta. Així és. Serà un infern. Una feina molt dura. Però qualcú l'ha de fer. I aquests serem nosaltres. Començam 5 dies. Més tard parlarem